normalitzar el paper de la dona a la vida del club, el que ha portat amb determinació Víctor Font a entendre que calia, per dir-ho així, predicar amb l'exemple. I si, com dèiem abans, amb 121 anys d'història hem tingut 13 directives, la proposta que fem ací al futur a les eleccions d'aquest diumenge i que hi hem fet els socis i sòcies que han votat, gairebé 22.000 en els últims dies, en l'última setmana, és la de incorporar a la pròxima directiva 5 conselleres. Ens acompanyen en aquesta taula i ens agradarà abundar amb elles a propòsit del que significa per nosaltres aquest concepte de Barça en femení. Maria José Balañá, que és la sòcia 76.624 del Barça, és responsable del sector de l'entreteniment dins el grup Balañá, especialitzada en el camp de grans concerts. Va ser qui va incorporar a l'empresa l'obertura dels teatres i la informatització de la venda d'entrades. Aportarà la seva experiència com a empresària i tindrà especial incidència en l'àmbit social i institucional del club. Amb el consell proposat per si al futur, Maria José, milers de sòcies quedaran per fi representades en el màxim òrgan de govern. Com enfoques tu, com assolir aquest canvi? Bueno, pues, Toni, com molt bé has dit, en 121 anys d'història del Barça només hi ha hagut 13 directives. Aquestes 13 directives, a més, han estat molt poc de temps, és a dir, que han pogut influir molt poquet en el que ha sigut el devenir de tots aquests anys. Nosaltres ara, de moment, som 5, les 5 que estem aquí, molt orgullosa d'estar així al futur, i només vull dir que això no ha fet més que començar. Vull dir, nosaltres 5, però d'aquí anem, evidentment, anem a molt més. Jo vull donar les gràcies al Víctor de que ha sigut una aposta seva al tenir un número significatiu de dones dintre de la candidatura, i també destacar que si al futur, una de les prioritats que té si al futur és normalitzar, com molt bé estàs explicant, el paper de la dona. Aquí és on estem nosaltres també representades. Què vol dir normalitzar? Normalitzar vol dir donar-li responsabilitat, donar-li veu, i en definitiva entenc que donar-li el lloc que les dones es mereixen a 2021 que estem, no? Llavors, què vol ser el futur de les dones? Bueno, pues, vol de tot. Vol tenir més aficionades, vol tenir més sòcies, vol tenir més penyistes també. Les penyistes les ajudarem a que siguin més, però també que tinguin un paper més rellevant. A nivell de club vol que hi hagi més dones a la directiva, però també vol incorporar més dones a feines executives i feines tècniques. El camí cap a la igualtat al Barça, de la mà de si el futur ja ha començat, i aquest camí és un camí que no té volta enrere. Sí, claríssimament estem totes nosaltres aquí perquè aquest camí no tingui volta enrere. Volem ser la candidatura que representi a les dones, volem que les dones es sentin molt ben representades amb nosaltres i volem treballar per il·lusionar-les i per fer-les sentir orgulloses a les dones i també als homes bueno, del seu club, dels seus jugadors, de les seves jugadores i també, i avui especialment, de la seva directiva. El projecte de transformació de la governança del club, que amb fets com el d'avui es demostra que té molts vicis adquirits ja gairebé estructurals, és un fet. Nosaltres volem regenerar el club, volem canviar-lo de dalt a baix, sobretot en el seu model de governança, i una de les maneres, sens dubte, és enriquir-ne la diversitat. Carolina Fabregat, sòcia 70.844 del Barça, es dedica a l'emprenedoria, la gestió del patrimoni a les start-ups, és sòcia fundadora i directora de Food Heaven. Fabregat s'especialitzarà en l'àmbit econòmic del club. I en aquest sentit, Carolina, per què és important, també en el terreny econòmic, la diversitat en un club com el Barça? Bé, moltes gràcies, Antoni, i bona tarda a tothom. S'ha demostrat que la diversitat condueix a tenir equips més creatius i hi ha un rendiment més alt. De fet, per posar un exemple, hi ha un estudi de McKinsey que es diu Diversity Wins, que parla de com la diversitat de gènere en els equips de gestió està fortament correlacionada amb un augment de la rendibilitat i en la creació de valor dins l'empresa. Està claríssim que la diversitat millora la resolució de problemes, a més d'alimentar la creativitat i la innovació. La diversitat és importantíssima, però no només en el Barça, sinó en qualsevol organització. Què passa? Que malgrat tot això i malgrat que s'ha evolucionat molt,
al Fòrum Econòmic Mundial es parla de que encara queden 54 anys, i això en l'Europa occidental. A nivell mundial es parla de prop d'un segle per arribar a la igualtat entre homes i dones. Això és gravíssim, no ens ho podem permetre. El Barça, a més, com a gran institució que és i com a una de les marques més importants a nivell mundial, té la gran oportunitat i la responsabilitat de prendre un paper actiu en el terreny de la diversitat i de la inclusió. I a més, aquest paper clau, aquest paper actiu, ha de ser d'una manera molt activa. Hem de buscar diversitat en el talent. Hi ha moltíssim talent femení, altament qualificat, però se l'ha d'anar a buscar específicament. Perquè està clar que comptar amb la mirada, amb la visió femenina, és una necessitat urgent. I a més, ens ajudarà a ser molt més competitius i més coherents amb el que volem transmetre com a club. Per tant, amb nosaltres s'iniciaria una transformació cap a un Barça en femení. Una reforma estructural en totes les àrees on la dona passaria a tenir un paper clau tant al terreny de joc com en els despatxos, com en la gestió del club. És un compromís ferm que té sí el futur i ho demostrem amb fets. Seríem la primera candidatura al Consell Directiu amb més dones de la història del club. Això és un fet i una realitat. En la meva experiència personal, com a dona, empresària i com a mare, és que cal que donem un pas endavant. Hem de ser valentes i hem d'intentar no deixar-nos emportar pels prejudicis que ens limiten, que si estem aquí per quota i no per mèrit, que si hem de demostrar el doble de coneixements que un home per arribar al mateix nivell, o que quan som mares ja deixem de portar, ja deixem la nostra rendibilitat baixa. Tot això són limitacions i no hem de fer cas, hem d'actuar, hem de tirar endavant amb confiança, amb seguretat, amb orgull i mostrar el nostre talent al món. Calen més dones valentes que serveixin com a referent perquè altres dones també siguin valentes per intentar-ho. Perquè la valentia crea més valentia i estem convençuts, bueno, és una realitat que sí, el futur és l'única candidatura valenta que ha apostat per la normalització de la dona en tots els àmbits, en tots els aspectes des del primer minut. Per tant, si al futur, siguem valents. Parlem una mica de pilota, parlem una mica de futbol, que d'això es tracta en el Futbol Club Barcelona. La Maria Teresa Andreu, sòcia 37.304 del Barça, és una de les pioneres del futbol femení del Barça. Va ser presidenta de la Comissió de Futbol Femení de la Federació Catalana de Futbol, de la Federació Espanyola, membre de la Comissió de Control i Disciplina de la UEFA, en el Comitè de Futbol Femení. Andreu aportarà la seva experiència i coneixement a l'àrea esportiva, no cal dir-ho, i de relacions institucionals del club. Per ser més que un club, el Barça té de donar un pas més en l'estructura esportiva. Tenim d'apostar molt més per l'esport femení. Primer, futbol. L'estrella de la corona actualment del nostre Futbol Club Barcelona. Donarem més suport en aquesta tasca veient la gran feina que està fent el Lluís Cortés com a entrenador del primer equip. Nosaltres volem donar un pas més i nombrar-lo general manager, a part de ser i continuar sent l'entrenador del primer equip. També comptar amb el Marc Zubizarreta, que com director esportiu ha fet una gran tasca i volem seguir comptant amb ell. Reforçar, sobretot, el futbol base femení, que tenim un equip B, tenim un equip juvenil, un infantil i l'Albi. I també, com un gran pas que pot ser un pilar important dintre d'aquest Barça en femení, és crear la Masia en femení. El segon pilar, parlem de les seccions. Avui en dia tenim seccions masculines professionals, el handball, el bàsquet, el hockey patins, el futbol sala, però no tenim una representació femenina i volem que cadascuna d'aquestes seccions també estigui el Barça representat en competicions nacionals
i de gran nivell. I després també tenim els esports no professionals, els esports amateurs, que aquí sí que entrem de que existeixen femenins i masculins de la mateixa, del mateix esport. Però volem potenciar aquests esports que siguin més competitius i donar, com ha dit la Maria José, una creació d'una nova secció com la natació artística, que és un esport nou, innovador, dintre del Barcelona. És un esport olímpic, és un esport que té una història afiançada aquí a Catalunya, perquè en les competicions olímpiques i campionats del món i campionats d'Europa realment ha demostrat que és un esport d'alt nivell i volem que el Barça també estigui en les competicions nacionals de natació artística. Hem de deixar clar que, òbviament, totes les decisions esportives les prendrà l'estructura tècnica, que la Junta ja no intervindrà en el dia a dia, que assessorarà, i que, encara que tota aquesta feina que diu la Maria Teresa començarà dilluns, dia 8 de març, és el dia de la dona, el dilluns 8 de març, a les 9 del matí, quan entrem al club a treballar, calculem que els equips femenins no seran una realitat fins a la temporada 22-23, degut a la situació econòmica del club. L'Anna Mari és la sòcia 125.091 del Barça, és directora de Comunicació i Patrocinis de La Vanguardia, encarregada dels acords amb les institucions i entitats més representatives del sector cultural, econòmic i esportiu. Aportarà, òbviament, la seva experiència i coneixement en l'àmbit social i institucional del club. I ella ha estat treballant, i ho conec de primera mà perquè hem compartit alguns esforços, en un dels objectius de Si el Futur, que és convertir el Barça en un club amb causa. Què vol dir un club amb causa? Realment, malauradament, avui té molt sentit de parlar un club en causa. Juntament amb el projecte esportiu, el projecte social i el projecte econòmic, hi havia dos projectes que ens va il·lusionar molt, que va ser un Barça en femení i un club en causa. Què volem fer o què volem aconseguir? Sempre diem som més que un club, no? Som més que un club. Què vol dir ser més que un club? Segurament coincidirem en moltes coses. Té un contingut de valors. Més que un club vol dir la seva singularitat per la propietat del club, que és en mans dels socis i de les sòcies. És un club multiesportiu. És un club d'arrels catalanistes. És un club que sempre ha vetllat per la democràcia. Té tota una sèrie de continguts que ens hem sentit molt orgullosos. Malauradament, potser avui no és el dia. Però sí que nosaltres l'hem treballat perquè així sigui i volem dotar-li de contingut, de bons valors. Llavors, el que nosaltres pretenem és aconseguir ser un club que tingui la fermesa, que sigui molt proactiu i decisiu en ajudar que el món sigui més just, més sostenible, més viable, més democràtic, en definitiva, ajudar en el món. I amb tot això volem aconseguir que sigui el club preferit dels nens i nenes d'arreu del món. I això no és poca cosa, ser un referent com a institució esportiva vol dir molt més enllà d'aconseguir títols. Creiem que també és de quina forma aconseguim els títols. Hi ha una frase que ens agrada molt del nostre company Toni Nadal, que està també amb nosaltres i que la vull llegir per no equivocar-me, que diu: el Barça ha de ser un referent per allò que guanya, però sobretot per com ho guanya. Jo crec que defineix molt bé l'esperit en l'àmbit esportiu. Però també aquesta visió d'un club d'en causa volem que sigui transversal. És a dir, no només que pivoti en l'àrea esportiva, sinó que pivoti a tots els òrgans de govern. I tenim la intenció de crear una nova àrea de comportament que influiria, que seria com un paraigües en tota l'acció de govern i que seguiria un codi ètic. Per dotar-li de més valor al club, més que un club, també hi afegiríem el que és normalitzar el paper de la dona. El nostre compromís és ferm, és un compromís. Creiem que les empreses i les entitats, amb la capacitat, amb el potencial que té un Barça, ha de fer alguna cosa més enllà de guanyar títols.
ha de ser una empresa o una institució, en aquest cas, compromès, perquè el món puguem ajudar que sigui millor. I aquí no, fins ara, tota aquesta vessant més social potser pivotava a la Fundació. Nosaltres creiem que ha de ser una cosa més transversal. La Fundació, una gran joia que tenim i que és desconeguda per la majoria de nosaltres, tenim un gran camí aquí a fer, a posar en referència, a donar-li valor a la nostra Fundació, al que els nostres socis i socis puguin participar, també que els nostres esportistes puguin participar d'aquesta Fundació. Volem aconseguir que tingui una empenta i una empremta més social al club. Creiem, hi ha una frase que sintetitza molt bé el que volem, que és que el club no només ha de ser el millor club del món, sinó pel món. I crec que això resumiria una mica el propòsit i l'objectiu d'un club en causa. La sòcia 92.031 del Barça es diu Joana Barbany, és directora general de Societat Digital de la Generalitat, ha liderat l'impuls de polítiques d'incorporació de la dona en el sector tecnològic. Barbany aportarà la seva experiència i coneixement a l'àmbit digital i s'ocuparà de la normalització de la presència de la dona als diferents estaments del club. Com ha de ser el pla d'igualtat que normalitzi la presència de la dona al Barça? El Barça ha de ser referent en igualtat, no? I hem de treballar a nivell institucional perquè les dones també estiguem representades. I un dels pilars és el pla d'igualtat. El dia 8, quan entrem a treballar per la porta, posarem en marxa un pla d'igualtat que com a entitat el Barça ja ha desenvolupat, però que cal que, diguem-ne, que acabi d'aterrar i que passa per coses tan semblen tontes, però com doncs, tenir un llenguatge inclusiu. Aquest matí m'he repassat els estatuts del club i bueno, jo no hi soc. O sigui, soci, tot és masculí. No et dic aquest de ser el soci, la sòcia, l'aficionat, l'aficionada, el pare, la mare, però... No, però legalment, quan vam recollir firmes per fer el Víctor candidat als vols de Nadal, la papereta deia el soci número... No deia el soci barra la sòcia. No existim. No existia la sòcia, no? I es collegeix els estatuts de dalt a baix i és com... O sigui, no em diguis que hi ha 37.000 persones invisibles, diguéssim, no? Que no hi són, no? No hi són. Però és que a més és que és masculí, no hi ha ni el neutre. A vegades dius la persona sòcia, o vull dir, no cal que siguem allò uns, no?, les barres de tot, però fer servir un llenguatge inclusiu. Però almenys que ens inclogui tots. Llavors aquí, doncs, el voler ser referent a nivell institucional passa, evidentment, per coses, no?, doncs com el llenguatge, però passa per, doncs, donar que siguem una entitat referent i estiguem en aquest entorn que ja existeix al nostre país, d'un entorn on passen coses, no?, i també relacionat amb el Club en Causa, on passen coses a favor de la dona, no? És a dir, on visibilitzem dones, on es treballa amb associacions que el que pretenen és doncs, que les dones o les nenes amb risc d'exclusió doncs, no es quedin enrere, crear convenis de col·laboració amb entitats que ja estan existint perquè no farem nosaltres la feina de les altres, però sí que com a Barça doncs, hem de formar-ne per d'aquest entorn. No? I per tant, doncs, és fer doncs, que el Barça com a institució tingui aquest paper d'igualtat, d'equitat, d'una institució que té aquests valors, no?, de tractar a tots i a totes per igual. I crec que aquest és un dels valors més importants. I després, evidentment, a nivell social ja sortirà, perquè aquí tenim doncs, amigues de les penyes, treballar perquè hi hagin més sòcies, o sigui, ara som quasi un 30% de dones, però, home, haurien de ser... A 1913, l'Edemira va ser abans sòcia que poder votar. Això és molt fort, eh? Hem de ser el primer club amb més sòcies del món, no? Perquè és com és la societat avui en dia, doncs igualitària. Per tant, més sòcies, més penyistes. Necessiten dones a les penyes, perquè la visió diversa d'homes i dones, doncs, quan estem treballant és molt interessant. Si parlem de la capacitat de les dones d'ocupar un lloc a la societat, moltes vegades només ocupats per dones, per homes, perdó, aquesta pionera, una de les pioneres, ha estat, sens dubte, l'advocada Magda Oranich. La Magda ha estat una dona en un món de tribunals masculins, amb causes judicials en les quals el protagonisme era essencialment dels homes, i el seu testimoni valent de progrés, compromès, feminista, ha omplert moltes pàgines de la vida política d'aquest país des de la seva posició, ja dic, d'advocada, però també exercint a determinats moments responsabilitats de caràcter internacional, de caràcter, perdó, polític. No només a la vida estrictament política, sinó també al Futbol Club Barcelona. I ens complau moltíssim que la Magda ens acompanyi aquesta tarda. És molt important tot el que estem parlant, perquè el Barça té que ser una mica el que representa la societat catalana, una societat que vol ser avançada, que vol ser lliure, i naturalment el paper de la dona és clau.
I les dones avui han entrat a molts llocs. Les dones estan a tants llocs. I al Barça estem poc representades. Heu parlat de 13 directives al llarg de la història. Quina vergonya només tenir que ser una de les 13. Tu, Maria Teresa, em sembla que també ho és. Jo crec que l'esport femení és importantíssim, primer perquè no és que el Barça... És que és un deure pel Barça. Perquè el Barça és més que un club, ho heu definit molt bé. I, per tant, més que un club té que tenir aquesta visió de justícia, perquè és de justícia que les dones estiguin. És evident que no podem ser encara un 100%, perquè no ho som, no podem ser un 50%, però la pressió de les dones, i la pressió de les dones no només per ser directives, sinó per el que suposa l'esport femení. Perquè l'esport és... Penseu que hi ha països al món i encara no deixen participar les dones a l'esport. Per què? Perquè és un símbol de llibertat, és un símbol de tantes i tantes coses. Per tant, i el que fa el Barça, que per mi, a part de l'equip que porto el Corti, que estimo tant, el que forma part, és més que un club per mi, amb tot, pel meu país, per la meva família, per tantes coses, però el Barça ha de ser un exemple al món. Per tant, jo us desitjo sort, jo estic molt contenta d'haver-vos sentit i sobretot molt agraïda d'aquest convit que faig des de fora. Desitjau-vos molta sort. Continuem les emocions. Fixeu-vos quin missatge hem rebut. Hola, sóc la Carla, sóc sòcia i penyista. Tinc 5 anys. Treballeu pel meu futur. Us demana. Us demana la Carla. Em dic Elisabet Còlera, sóc jugadora del futbol femení del Barça. Actualment sóc membre de l'equip femení de veteranos de l'agrupació Jugadors Futbol Barcelona. Primer de tot, us volia donar les gràcies perquè sou l'única candidatura que esteu apostant per les dones esportistes i això és d'agrair. El fet de voler implementar equips professionals a totes les seccions del club doncs, és una gran notícia per les dones. No sé si heu valorat que podríem ajudar a contribuir a la formació de noves esportistes del club, de noves futbolistes, no? Perquè tradicionalment al club, sempre a l'estructura de futbol base, hi ha hagut entrenadors homes, però entrenadores dones no. Llavors, hi ha gent amb talent, amb formació, amb experiència, que ja ha transitat aquest camí, que coneix la idiosincrasia del club, a l'ADN Barça. Llavors, crec que seria una manera d'aportar valor i de tenir responsabilitat social, perquè sempre com a col·lectiu hem estat discriminades doblement pel fet de ser dones i pel fet de ser futbolistes i ara exfutbolistes. El nostre compromís perquè hi hagi diversitat i normalitat en el paper de la dona arreu, dins de la institució, neix del convenciment ferm de tothom que forma part del projecte i sobretot del lideratge del projecte, començant per mi mateix. I sobretot perquè potser ho he viscut jo en els meus projectes personals, ho deia la Carol, que la complementarietat que la diversitat aporta fa que els projectes siguin molt millors. En aquest sentit, nosaltres aspirem que a tots els nivells i en totes les funcions, dones que teniu aquesta experiència i que és una experiència que és complementària, i pugueu tenir un paper actiu. I per això no deixarem només que passin les coses per casualitat, sinó que intentarem també crear les condicions perquè en un inici doncs això inclús ho forcem. En aquest sentit, per exemple, no sé si n'heu parlat abans, d'aquesta nova àrea de comportament que volem crear, una àrea transversal en el club on aspirem que homes i dones amb coneixement de què vol dir ser part d'una institució com el Barça ajudin a fer sessions de coaching, de mentoring, a formar a professionals que hi ha dins del club, no només esportistes, també inclús en les estructures executives o inclús directius. I, per tant, el compromís és real, és ferm i està basat en el convenciment de que serem molt millors si ho fem possible. Soc Coral Regí, de les noies Twitter Barça. Nosaltres som un grup de dones vinculades a àmbits de comunicació, d'educació, de moltes coses, de molts àmbits, que tenim, que comentem els partits del Barça per Twitter i que tenim una forma de fer especial, que és aquesta positivitat, aquesta manera de fer, jo crec que amb uns valors ètics. No sou tribuneres. M'ha agradat molt escoltar el que vosaltres dèieu, l'important no és guanyar, sinó com fer-ho. Jo crec que aquí el que necessitem és recuperar tot el que representa aquests valors de, que jo crec que en el fons la feminitat, el paper de les dones, impulsa per fer realment un Barça doncs, que sigui realment referent de les maneres de treballar molts aspectes educatius, de solidaritat, de vinculació al treball que està fent la Fundació, per exemple, en molts àmbits, que realment
M'ha agradat molt el que heu plantejat de que sigui l'equip de futbol preferit dels nens i de les nenes. Aquesta aposta per un Barça diferent crec que realment és urgent, imprescindible, i en aquest sentit la vostra proposta ens agrada i us donem recolzament. Soc Maria de Moragas, ambaixadora de la candidatura Sí al Futur, i crec que parlo en nom de les meves companyes ambaixadores. Ens hem sentit molt a gust ajudant en aquesta candidatura amb grans dones al capdavant, i la nostra tasca ha estat la de convèncer, explicar a altres sòcies per què han de votar a Sí al Futur, explicar-los quines són les bases, els pilars, i penso que és molt important que en aquest món en què ens trobem estiguem homes i dones tots junts treballant i que les nostres opinions s'escoltin, que puguem explicar-los directament a les dones com veiem nosaltres que ha de ser el Barça del futur, i com a ambaixadora doncs donar les gràcies per l'oportunitat. Estem en una cruïlla històrica, estem en un moment únic, que per sort o per desgràcia, jo diria més que per desgràcia, tot i que l'haver-ho fet ens ha possibilitat tenir la solució, nosaltres vam diagnosticar fa anys. I aquesta situació tan complexa, que és una combinació de factors interns i externs, perquè hi ha coses que no les controlem, com la pandèmia, o cap on ha anat evolucionant el món en aquests darrers temps, requereix de tenir solucions molt treballades, pensades, amb talent i capacitats i equips que permetin renovar el que ha estat el Barça tota la vida. Jo sempre ho dic, més que inclús mèrit nostre, no és que nosaltres siguem millors o molt bons, el que Sí al Futur ha fet és fer els deures. I en comptes de tenir només una candidatura, que és el que normalment passa a les eleccions, gent coneguda que acompanya a un candidat que li fa il·lusió ser president, doncs nosaltres hem estat treballant de quina manera farem front a aquest repte, i tenim claríssim que s'ha de fer doncs, reinventar-nos, portant noves idees, aire fresc, maneres diferents de fer, i no que ens torni a passar el que ens va passar el 2015, que vam votar en base al record molt recent d'un triplet i d'un trident, i així se'ns han anat les coses. Ara no cometem l'error de pensar que per màgia, per obra de màgia, doncs, recordant un passat gloriós del qual tots n'estem orgullosos i molt agraïts, doncs podrem fer front als reptes i oportunitats de futur.